avui mentre passejava he vist l'oportunitat. Bé, com dèiem que el diumenge dia 3 doncs, hi havia doncs, aquesta convocatòria de Dispiera per celebrar doncs, el dia de mundial De les persones amb discapacitat. Exacte. Estem aquí el internacional, el 3 de desembre. Sí, estem doncs, al Casal de Joves i Grans. També comentaven que per descomptat és una celebració doble, no? Perquè també el casal a partir d'ara doncs, aquesta família també plega. I vosaltres, doncs, feu el tancament, la despedida, eh? Sí, sí, tanquen amb el nostre esdeveniment, que també és d'agrair, han volgut acabar, doncs, amb nosaltres, i estem molt agraïdes, també, a tota la feina que ens han fet aquest any, cada any també col·laborant, i aquest any, doncs, amb aquest dia, doncs, per elles de tan especial, tot el bé que ens ho han preparat i tot, i que puguem fer aquesta festa tan bonica, doncs, amb els joves a Dispiera, les famílies, i, bueno, tot el poble, doncs, que ens dona suport i que ens coneix, doncs, de gairebé 20 anys, perquè l'any que ve Dispiera farà 20 anys que es va constituir com a associació. Hem persistit, que això és el difícil. No, el difícil no és sortir, sinó és persistir, perquè les dificultats són moltes per tirar endavant. Però com que sempre diem la motivació doncs, que tenim cap a millorar el benestar i la qualitat de vida doncs, dels nostres fills i filles i familiars, és una motivació molt gran que ens empeny i que no ens deixa de fallir, sempre continuar. Molt bé. Bé, el dematí està engegat, ja gairebé doncs, serà aviat l'hora de dinar i l'ambient ja, doncs, ja es veu que és de festa i el que dèiem, premiar doncs, tot l'esforç de tots aquest any. I és un dia que ells, les persones amb discapacitat intel·lectual doncs, que formen part de Dispiera són una mica els protagonistes, preparant el vermut, servint el vermut, ara també llegiran una mica un manifest, unes frases. Ells han decorat i se senten, doncs, realment se senten partícips i protagonistes, que al final la inclusió va d'això. Incloure no vol dir res més doncs, que oportunitats de participar, de tenir suports, de poder doncs, tenir vincles amb l'entorn. Al final, un, doncs, quan se sent inclòs és quan això, doncs, quan vincula i quan se sent doncs, que és protagonista, i ells i tothom. Doncs bé, felicitats, que vagi bé doncs, aquest dia i cada dia, per descomptat. I tant. I estarem aquí amb vosaltres doncs, recollint aquestes imatges i aquestes impressions. Moltíssimes gràcies, també. Gràcies a tu. Adéu, Montse. Gràcies. Ja fa temps que hi dono voltes, la raó s'ha anat. Passejava, he vist l'oportunitat. Trepitjava la neu fresca, abrigat i el nas glaçat. He pensat que tu em faltaves i t'he vist en aquell bar. Tots vosaltres i totes les persones que ens doneu suport per continuar i perquè sigui millor cada generació, fins que no calgui que hi hagi aquest dia ni cap dia mundial de res, perquè les persones ja formem part totes amb igualtat d'oportunitats i de drets a tot el món. Moltíssimes gràcies. Com veieu, avui els protagonistes són els joves de Dispiera que us han preparat aquest vermut, que espero que us agradi. I en vez de llegir un manifest, hem preparat unes frases perquè, clar, el Dia Mundial de les Persones que reivindiquem la inclusió, hem pensat què vol dir això de la inclusió? Inclusió vol dir que estiguem tots asseguts al mateix lloc? Doncs no, és molt més que això, no? I una miqueta doncs, és el que us volíem explicar. I ara us llegiran una miqueta les frases. A veure si me les porto. Volem poder decidir on, com i amb qui veurem quan són adults. Que volem viure. Molt bé, molt bé. Participar de la vida política i prendre part en
tres decisions que hem ho deixem una mica tots dos. Volem participar de la vida política i prendre part en les decisions que ens afecten. Saures. Els patis, el menjador, el transport i a les excursions. I les colònies a les activitats culturals que si no són escoles inclusives.